La gota freda amenaça la Comunitat Valenciana. Alguns punts del nostre territori estan ja en alerta roja per les fortes pluges i que es preveu que comencen demà. L'aigua descarregarà fins a 180 litres per metre quadrat, el que seria la gota freda més intensa dels últims 10 anys. La Generalitat ja ha posat en alerta tots els ajuntaments i recomana a la població molta precaució. El Consorci de Bombers ja està preparat per a qualsevol incident que es puga produir, convocant a 21 efectius a que estiguen alerta durant les pròximes 72 hores. Nosaltres hem parlat amb un meteoròleg que assegura que els pitjors dies seran demà i el divendres. En principio, los días más adversos serán jueves por la tarde y viernes, pero con un movimiento de sur a norte, es decir, seguramente empezará a llover mañana, pues ya por la mañana en el sur de la provincia de Valencia, con chubascos intensos pero dispersos. El sistema se irá moviendo hacia el norte, intensificando, generalizándose, y bueno, ya por la tarde, pues en la provincia del norte de la provincia de Valencia y penetrando en Castellón, las lluvias serán intensas. Bona nit, avui els explicarem què és una gota freda i quines són les recomanacions que dona el Centre d'Emergències de la Generalitat per a no patir cap incident durant aquesta gota freda. Però en València l'Ajuntament acaba d'aprovar la licitació de 3 noves zones de socialització per a gossos per a que puguen passejar, votar i relacionar-se lliurement, amb la certesa per als seus amos de que ho podran fer en plena seguretat. Lo importante es que se hagan espacios más grandes, espacios con determinadas separaciones, que los perros puedan jugar y, por supuesto, que los espacios estén conservados tanto por parte del ayuntamiento como por parte de los propietarios que traen perros. I avui també parlem de trastorns obsessius compulsius, o el que és el mateix dels famosos TOCs. L'obra Toc Toc aterra al Teatre Olímpia de València, una comèdia en la que els seus protagonistes tenen algunes manies i que tal volta patim algú de nosaltres. Todos tenemos un trastorno obsesivo compulsivo, ¿vale? El mío es con el no puedo pisar líneas en el suelo y tengo obsesión por el orden y la simetría, básicamente. Tener dificultades a la hora de comunicarse con los demás, pero bueno, ella intenta, tío, es muy animosa, entonces muy vital, intenta hacer vida normal siempre que puede. Este día porta algún tema más que os contem de seguida, eso será el día comencé. Els ho contàvem al principi d'este informatiu. La Comunitat Valenciana experimentarà un nou episodi de gota freda. Demà arribaran les pluges al nostre territori i que es preveu que descarreguen fins a 180 litres per metre quadrat. Un episodi climatològic com no es vivia des de fa 10 anys. Un fort temporal de pluja arribarà aquest cap de setmana a la Comunitat Valenciana. Segons les previsions, aquest serà el mes més intens en 10 anys i descarregarà pluges generalitzades en tot el nostre territori, des de dijous migdia fins a la matinada del dissabte. En principio, los días más adversos serán jueves por la tarde y viernes, pero con un movimiento de sur a norte, es decir, seguramente empezará a llover mañana, pues ya por la mañana en el sur de la provincia de Valencia, con chubascos intensos pero dispersos. El sistema se irá moviendo hacia el norte, intensificando, generalizándose, y bueno, ya por la tarde, pues en la provincia del norte de la provincia de Valencia y penetrando en Castellón, las lluvias serán intensas. Según Saemet, tant el litoral com l'interior de la província de Castelló romandran en alerta taronja per la possibilitat que es produïsquen precipitacions de fins a 100 litres per metre quadrat. Unes precipitacions que seran especialment severes a l'interior del nord de Castelló. A aquesta regió, des de demà en alerta roja, la precipitació acumulada en 12 hores podria arribar a ser de 180 litres per metre quadrat. Esto es un episodio de lo que popularmente se conoce como gota fría, es decir, si hablas aquí, en cualquier sitio de la Comunidad Valenciana o incluso fuera, que es una gota fría, pues la gente te dice, bueno, cuando llueve mucho, en una zona amplia del territorio, durante muchas horas, bueno, pues con ramblas y barrancos y ríos crecidos, es decir, es más una descripción de los efectos que del fenómeno meteorológico. Esta gota tal volta siga la más intensa desde 2008, i és que no es recorda un episodi similar en els últims anys, tenint en compte que les últimes pluges de mes de setembre deixaren 60 litres per metre quadrat a la comunitat.
En aquesta ocasió estarien parlant de més del doble. Per este motiu, des d'AEDEMET recomanen. No exponerse innecesariamente, usar el sentido común. Esto es una situación que se ha venido ya avisando con tiempo y, por tanto, bueno, la mayoría de la gente está informada de lo que debe hacer y, desde luego, específicamente hacer seguimiento de los consejos de Protección Civil y de las recomendaciones que vaya haciendo Protección Civil, tanto la autonómica como en cada uno de los ayuntamientos. Davant aquesta situació d'alerta, el Consistori Provincial de Bombers de València ha preparat un dispositiu especial per a rescats i salvaments davant les previsions de gota freda. Així, per a demà dijous, hi haurà un reforç de 21 bombers i s'està revisant tot el material i equipament específic per a rescats i salvaments, així com les bombes per a possibles buidatges d'aigua. Arriba el moment de rebre una bona amiga d'esta casa, Pepa Crespo, que és directora de comunicació de Bioparc València. Bona nit, Pepa, benvinguda de nou a Sat al Dia. Supose que a Bioparc València també estareu preparant-se, no?, per a este cap de setmana, la gota freda. Clar que sí, bueno, moltes gràcies, bona nit. Com sempre, encantats d'estar així. Evidentment, no?, sempre estes alertes, pues, ja que tindre-les en compte. La veritat és que el parc està perfectament preparat per a tot, però en qualsevol cas, pues, bueno, n'hi ha que tindre aquesta previsió i estar mirant al cel a veure si cau, en quin moment i com, i tindre, pues, bueno, el compte sobretot en determinats animals que puguen tindre, pues, bueno, més problemes en aquest sentit, però en principi està tot controlat. Teniu un protocol especial que ja haureu posat en marxa, no?, pràcticament. Sí, efectivament. Sobretot és això, sempre, qualsevol alerta que hi ha en aquest sentit, doncs n'hi ha que tindreu pendent, no? I, per exemple, doncs, en el cas tenim els dos, la cria de goril·la, la cria de ximpancé i demés, doncs tenen els espais oberts, o inclús, si verem que la cosa, doncs, no està mal, òbviament, la prioritat és el seu benestar, de tots els animals, o sigui que... Però, vamos, ho tindrem en compte. 10 anys ha complit ara Bioparc València. Balanç, Pepa, m'imagina que molt positiu, no? La veritat és que sí, o sigui, són 10 anys que pots pensar, per una banda, han passat molt ràpids, no? O sigui, per a molta gent sembla que estem així ja de tota la vida, no? Però per a un parc d'animals realment és molt poc temps, no? I per a nosaltres ho hem plantejat com tot un any de celebracions, no? Vam començar a febrer, doncs, bueno, en tota una setmana en activitats per a la gent. Una fita molt important este any va ser just abans de l'estiu, doncs, quan vam ficar l'escultura d'Escipión ahir en la plaça de l'elefant. Sí, que a dia d'avui és un símbol absolut, o sigui, totes les persones que venen, totes es fan ahir el famós selfie que hi ha, que ara sabem que tot és així, no? I va ser molt bonic per nosaltres. Fija't, per exemple, va ser Posteguillo, l'escriptor que just ara li acaben de donar el planeta, doncs va ser una de les persones que va intervindre, no?, perquè s'anomenava Escipión, o sigui, era un dels erudits en aquest sentit, o sigui, molt contents. Després, l'estiu ha sigut, la veritat és que magnífic també, i ara, doncs, volem, el que queda d'any també, ser una plataforma, com hem sigut fins ara, d'encontre ciutadà, en el qual sempre estan passant coses. Tenim, per exemple, una exposició fotogràfica d'un fotògraf valencià, de Pablo Chacón, que n'hi ha fotografies de el que la gent no veu en la seva visita habitual, de totes les coses que hi ha darrere, molta gent treballant i és interessant. I després, doncs, bueno, este cap de setmana comencem també divendres en els monòlegs de Bioparc Café, animat tindre, a més, les dones van a ser les protagonistes de tot este cicle de monòlegs, concert, la carrera en manada, que tindrem també. No parar i ser, com et dic, aquesta referència de l'encontre ciutadà d'ací de València per a moltes coses de tot el que té a veure en oci, amb la natura, però també de l'oci familiar. Moltes activitats en aquests 10 anys, moltes experiències, moltes històries, moltes aventures. I ara que et tinc ací, Pepa, a mi m'agradaria no perdre l'oportunitat per a preguntar-te sobre ixe fet que va succeir fa poques setmanes, que jo crec que ha sigut pràcticament de lo més important que hagi pogut passar a Bioparc València, que va ser el rescat d'ixe poltre de zebra recent nascuda i que els tècnics de Bioparc varen salvar-li la vida. Com vareu viure aquest moment? Pues amb molta emoció, òbviament, perquè al final ahir n'hi ha que tindre gent molt professional que en aquest moment siga capaç d'analitzar ràpidament què és el que està passant. O sigui, acció-reacció, no? Absolutament, no? Però a més estava el cap de cuidadors allí, que a més va ser una de les persones que va intervindre. Per una banda, això, la emoció de veure aquest naixement en directe allí, que a més ha ocorregut diverses vegades. A més, les zebres, les tres, han parit este any.
año siga en ese sentit una meravella, y después, pues bueno, esa incidencia que va a ocurrir, pues que va a caer a l'aigua, y claro, acabada de nàixer, pues ni había que hacer alguna cosa, ¿no? Porque si no, no n'hi ha cap tipus de intervención humana, si no n'hi ha, en este caso, com va ser necessari, ¿no? Y bueno, va ser súper ràpid, además, molt curiós, porque varen poder veure com la femella, la mare, ¿no?, enseguida también entraba en l'aigua a veure qué estaba ocurriendo, el pare también, el mascle, estaba pendiendo, y es cuidado, si te fixes en las imágenes, que me han pegado la vuelta al mundo. Sí, absolutamente. El que fan es rápidamente agarrar al potro y ficarlo enseguida a que estiguera la mare ahí cuidándolo, ¿no? O sea, que es muy emocionante, pero bueno, y sobre todo tendré en cuenta que al final va a ser todo un final feliz, milagritos, es diu, o sea, que muy contento en ese sentido. Bueno, heu tingut baby boom este any. Jo crec que el registre civil de Bioparc el teniu ja pràcticament complet, no? No, les coses van bé. En aquest sentit, pues, jo crec que també hem d'estar molt satisfets. En aquests 10 anys hem tingut, pues, bueno, moltes oportunitats de veure com els grups reproductors de les espècies més amenaçades han tingut cadells. El cas dels goril·les, dels ximpancés, de les girafes, gacelas mort, drills, bongos... bueno, segur que em deixe pel camí, no? Però són espècies molt importants per la seua, pues bueno, la seua amenaça en l'hàbitat d'origen, i és una de les nostres funcions, no? O sigui que en aquest sentit molt contents també, i sobretot veure que s'estan fent bé les coses, evidentment. Bioparc València, además, col·labora d'una manera molt estreta amb l'Institut Jane Goodall, no?, que és la gran protectora, no?, la gran valedora dels ximpancés o dels primats al món. ¿Cómo es trabajar al costado de una institución tan importante como esta? Pues muy importante desde el punto de vista que para nosotros la fundación, lo que es la Fundación Bioparc, es una de las potes fonamentales. O sea, para nosotros ya que concienciar a los visitantes, que lo que queremos es que tengan una experiencia de visita y que se embachen ese sentimiento de amor por la natura, y después es la conservación, tanto el que femen en el parque, en los programas de conservación de los animales, pero es fonamental también esa actuación en el hábitat de origen de los animales, ¿no? Consideren que no te justifica tindre animals en captivitat si no estem fent aquesta tasca de conservació. I absolutament l'Institut Jane Goodall és una referència per a nosaltres. Des de l'any 2012 estem treballant en ells, en diferents projectes en Àfrica. Además, ella ha visitat el centre. Ella va visitar, sí, a més, bueno, personalment, per exemple, per a mi va ser un moment importantíssim, perquè bé, és una referència, i les paraules que va dir sobre nosaltres, que es va donar la màxima qualificació i l'enhorabona en aquest sentit, doncs imagina't, per a la gent que estem ahí treballant i tot els dies pendents, que una persona aixina et doni una enhorabona és fonamental. Però fixa't que, a més de l'Institut Jane Goodall, estem treballant a nivell internacional en molts projectes a través de la Fundació Bioparc, perquè entenem que aquesta és la funció. Nosaltres sempre diem que som oci amb causa, és a dir, a Bioparc vens a passar-t'ho bé, però darrere sempre hi ha aquesta part de conservació, d'educació, de conscienciació, que ha d'anar lligada absolutament sempre. Jo puc visitar el parc en diverses ocasions, hi ha infinitat de varietats d'animals, però s'esperen noves incorporacions per a pròximament? Estem parlant, ara tenim al voltant de 150 espècies, uns 3.000 animals. Tenim la col·lecció, el que volem és que siga, diguem que tingui, per una banda, el que són els animals més emblemàtics, que tots volem veure, els elefants, les girafes, els lleons, els goril·les, etc., però també animals que són totalment necessaris per a el que és la biodiversitat, i que la gent desconeix, com pugui ser, per exemple, un oricterop, que tot el món se queda, això què és, o molts altres. En aquest sentit, el nostre treball va dirigit per a que la gent conega tota la importància de la biodiversitat. Sí que estem pendents d'alguns antílops, també diferents espècies de reptils que tenen que incorporar-se a la col·lecció, però el camí va per ahí, en aquest sentit. Per tant, el futur de Bioparc, per on passaria? El futur més immediat. El més immediat, doncs bueno, estem ja pensant sobretot en Nadal, que tenim ahí ja el poblado de les Jaimes. Jo t'anava a preguntar, se n'aveu a muntar altra vegada el tema de la Jaima, més Reis Mags... Absolutament, això és un clàssic, que a més els xiquets per a nosaltres és fonamental, totes les activitats que fem, va per ahí. I després també tindrem en compte que este any ha sigut molt important, no només per a Bioparc, que a més hem tornat a consolidar-se en aquest top 10 del món, que per a un parc que només té 10 anys, la veritat és que és impressionant, ja que
dir-ho així, estar... Això vol dir que a la gent li agrada molt el nostre projecte i ser oci amb causa i ser oci de natura, però a més és que ho recomana i volen que la gent que coneixen pues, que vinguin a veure-ho. Això per una banda i després, a nivell d'empresa també, pues, este 2018 pues, ens han adjudicat la gestió del biodomo de Granada, de l'aquari de Gijón, estem treballant en el zoològic de Casablanca, és a dir, veure que les coses com les estem fent nosaltres són el futur. Un model a seguir, no? Efectivament, no? Aleshores, és un model en el qual nosaltres sempre hem cregut, és en el que hem apostat per ell, no? Perquè creiem que la societat necessita aquest tipus de plataformes i veure com darrere pues, sí que van seguint les coses, pues, per a nosaltres és molt, molt important per a seguir treballant. Pepa Crespo, directora de comunicació de Bioparc València, que compliu 10 anys més, per lo menos, que vagi molt bé. Esperem que sí, i vosaltres també, gràcies. Gràcies, Pepa. Canviem de tema, encara que continuem parlant d'animals, perquè l'Ajuntament de València va invertir més de 300.000 euros en 3 espais més per a gossos. D'esta manera es vol fomentar la convivència entre persones i animals, facilitant que les nostres mascotes tinguin espais segurs per a poder estar tranquil·lament. El gos és el millor amic de l'home. Prova d'allò és que quasi un de cada 4 espanyols ne té almenys un a sa casa i, per tant, no és d'estranyar que es tracte de vetllar al màxim pel seu benestar. En aquesta línia, l'Ajuntament de València acaba d'aprovar la licitació de 3 noves zones de socialització per a aquestes xicotetes feres, en què les nostres mascotes podran passejar, botar i relacionar-se lliurement amb la certesa per als seus amos de que ho podran fer amb plena seguretat. L'important és que s'hagan espacios més grans, espacios con determinades separacions, que els perros puguin jugar i, per supost, que els espacios estiguin conservats tant per part de l'Ajuntament com per part dels propietaris que traen perros. Les noves zones d'esplai caní, situades als barris de Torrefiel, Malvarrosa i Tres Forques, es sumen a les 20 ja existents en tota la ciutat. Moltes d'elles, això sí, dissenyades d'acord amb el model de l'anterior govern del Partit Popular, que es centrava en proveir espais reduïts soles per a que els animals feren les seues necessitats. El nou model, fomentat per la Conselleria de Parcs i Jardins, aposta per espais més amples i fins i tot dividits en funció de la grandària dels animals. La divisió jo crec que per espai i tamany és important, perquè a la gent además le va permitir el ir al pipicán con tranquilidad, no ir con miedo de que su perro se suelte y aparezca un perro muy grande a lo mejor. También es verdad que hay gente que ha de ser consciente que su perro a lo mejor no puede pasear en un sitio de estos con otros perros más pequeños porque es un perro más dominante o lo que es, o algunas características que puede tener, y entonces esas limitaciones harán que eso, pero yo creo que se puede conseguir, no se puede intentar. La idea del ayuntamiento es muy buena. No obstant, el Col·legi de Veterinaris avisa que no tot tipus de gossos podran accedir a aquestes instal·lacions sense protecció. Hay perros que no van a poder ir porque hay perros que la normativa sabéis que no va a permitirlo. Quizá a lo mejor hay que hacer algunos espacios determinados para ese tipo de perros, pero en estos espacios yo me imagino que los perros van a poder ir sin correa. Por eso están cercados, están limitados y eso va a ser un rato muy divertido para esos perros y para esos propietarios que van a ver jugar a sus perros. Així que ja sap, si el seu gos compleix amb la normativa i vostè no viu massa lluny, no dubte en visitar aquestes instal·lacions. La seua mascota de ben segur se ho agrairà. Ho tinc així apuntat i me van a permetre que ho llisca. Nosofòbia o palilàlia són trastorns obsessius compulsius. Si vostès creuen que pateixen algun d'estos tocs, jo recomano que acudisquen a partir d'avui fins al dia 28 d'octubre aproximadament al Teatre Olímpia de València per a poder passar un bon rato amb l'obra Toc Toc. Una sala d'espera i 6 pacients amb un denominador comú, tots pateixen un trastorn obsessiu compulsiu. Esta seria la trama de Toc Toc, una obra de teatre, els personatges de la qual descriuen algunes de les manies que molts de nosaltres podem patir. Todos tenemos un trastorno obsesivo compulsivo, ¿vale? El mío es con el... no puedo pisar líneas en el suelo y tengo obsesión por el orden y la simetría, básicamente. Tiene que estar comprobando constantemente si ha dejado bien cerrado la luz, el gas, el agua, y sobre todo cuando sale a la calle siempre está obsesionada con las llaves. Seguramente no están en su bolso y se han perdido, y entonces, bueno, pues es un personaje muy tierno. Tener dificultades a la hora de comunicarse con los demás, pero bueno, ella intenta, es muy animosa, entonces muy vital, intenta hacer vida normal siempre que puede. Aquesta obra dirigida per Esteve Ferreri, que porta 9 anys recorrent els escenaris espanyols,
espanyols, recala en el Teatre Olímpia de València des d'avui fins al 28 d'octubre, amb la seguretat que el públic valencià eixirà de la sala amb un somriure. Es el público valenciano, espero que la disfrute como la ha disfrutado ya media España, porque esto es un éxito increíble. Y sobre todo, yo siempre lo digo, van a salir tan contentos, es como si asistieran a una clase de risoterapia. Entonces van a salir nuevos. Coprolalia, aritmomanía, nosofobia, son algunos de los tocs que se muestran sobre el escenario. Y para saber si vos te pateis algún, res mejor que acudir a la consulta de estos actores y actrices que le donarán el seu diagnóstico a fuerza de rialles.